companys, com estem? Fa dies, veritat, que no ens veiem. Era final de curs, anava, com vulgarment se diu, de cul. Molta feina, sabeu que sóc professor, però bé, tenim tot l'estiu per davant. Suposo que si no fa molta calor, ens donarà temps a aprendre moltes coses i experimentar bastant i explorar més, val? Avui us vull presentar una ferramenta que segur que ningú associa amb la supervivència, el bushcraft o qualsevol tasca, diguem, forestal guionet agrícola, que és aquesta. De fet, és, penso, la ferramenta que fa més anys que tinc. Me la degueren regalar tenint jo 14-15 anys. Tenia ja les meves ganes de ser arqueòleg, que ho he exercit alguna volta, i no m'entusiasma, tampoc la faena, però vaja. El regal va ser de mon pare i va ser, entre altres coses, una picoleta. La tinc arreglada en PVC, una mena de proteccions per a la part de la destral i per a la part de l'aixadella, és marca Bellota, típic, així. I és una versió bastant reduïda. Veu que és menudeta? És poca cosa. Deixeu-me-la muntar. Veu, per fricció, vull dir. I té el mànec redó, que a veure, no saps mai en quina part estàs pegant, si no mires, però és bastant intuïtiu. La majoria són així. Les antigues no, les antigues tenen el forat normalment quadrat o blanc, així allargat, com les eixadelles també antigues, no les d'ara que fan el forat redó. Però encara així no és cap problema. I és una ferramenta que sí, que en efecte els arqueòlegs la usen, però se usa sobretot en tema d'obrers, en obres i tota aquesta gent. Bàsicament per a llevar material de les parets, partir una rajola. De fet, la destral de les picoletes, que solen dir picoletes en castellà, alcotana, no sol estar esmolada. El que la gent no sap és que això prové d'una ferramenta més antiga que nosaltres encara la tenim, li diem aixà o aixada, és la versió enorme d'això. Normalment la part d'aixada pròpiament dita és més llarga i bastant grossa, és quasi que un pic, estreta, i la part de la destral és curteta, reduïda, tal vegada d'esta longitud, però amb una eixadella molt més llarga. Se usava al camp, per a cavar, inclús per a esclar. Penseu que té molt de pes, això, perquè encara que la part de la destral sigui molt menudeta, és una destral petita, pesa molt poquet, té darrere tot això. I el morret d'esta en concret és molt menudet, però penseu que això pesa, l'altre dia la vaig pesar, 350 grams, més o menys. La destraleta menuda, que a vegades porto així a la cintura, ne pesa 300. Vull dir, això té més colp concentrat en menor distància. Així deuen d'haver 3 centímetres i mig de tall, pel qual la força que li pots donar és molt gran. Això ja passa igualment en el que vos comentava, en les aixades del món de l'agricultura. I les aixades, a la seva volta, provenen d'una ferramenta antiga, almenys d'època romana, que els romans li diuen dolabra. Dolabra, dos llavis. S'entén, no?, també, perquè he pogut dir dos cares, se diu dolabra. I la dolabra és una ferramenta, guió, fins i tot arma, que portaven les legions romanes. Busqueu-lo al Google. Una dolabra és una ferramenta que portaven tots els legionaris, la portaven al coll, en el seu macuto, portaven moltes coses, allò que es diuen les mules de Mario, no? Mario, el que va reorganitzar un poc l'exèrcit romà, feia que portaven molts quilos d'equipatge. Entre aquests quilos portaven una dolabra, que a la part de la destral s'han encontrat fins i tot les beines que porten, vull dir, eren destrals esmolades. I les usen per a tot, per alçar campaments, fer palissades, fer valls, fossats, fora dels campaments, de forestar i, en casos extrems, fins i tot per a la batalla. No era el més habitual, però hi ha bastants casos documentats. Per tant, això no és una ferramenta de paletes. Esta sí. És una ferramenta que prové d'una ferramenta multiusos de supervivència d'època romana. Anem a provar aquesta versió reduïda, si té algun sentit que l'utilitzem en aquest ambient mediterrani, eixut, rocós, d'arbres durs que tenim per així. Vaig a provar-la, si voleu, primer com a destral, després la provarem com a aixada. I veureu que és bastant sorprenent. Jo la he portada més que la destral a la muntanya. Ara vos ho mostro. Així tinc un ullastre, una olivera borda, que per cert està plena de mostra, ja passada per una muntonada de mostra de flor. Enguany hi haurà gran collita d'olives, sobretot en els ullastres, que no solem aprofitar-lo. I vaig a veure si li sobre alguna branqueta que puguem arreglar. Jo penso que sí que està tan espès, i eixa d'ahir la podríem llevar.
val? Tal vegada hauríem primer de llevar un poc allò que ens fa nosa, un poc a sol almenys, val? I ara podem emprendre esta d'ací. Està bastant esmolada. No se l'he provada així a faite, però pràcticament. Com no la uso molt, mireu, ja s'ha... És un dels hàndicaps i alhora avantatges que té este tipus de mànec, que és fàcil de... Ho he tu que fer en terra, He fet ahir una miqueta de peladura a l'olivera, que se'n pot anar fàcilment, però se pot recol·locar fàcilment també. Anem a provar poquet a poquet. Però és una destraleta. Mireu quin tall més fi. Com una destral normal. Molt bé. A veure, que llevo tot això. És que els ullastres, les oliveres bordes, són molt ferèstegues. I penso que esta també la podríem llevar. Està ahí fent un poc de nosa també, i el mateix. Però és que mireu, només per la força que té i pel que talla, mireu si ha eixit, no sé si se vol centrar la imatge. S'ha entrat així, un tall finíssim. És que això és pla, completament. Podat a destral, per a que vegeu. Fusta verda, per tant, cap tipus de problema. Té bastant de control, té bastant control. I penseu tot el pes que porta això. Voleu que provem un poc de fusta seca? No sé molt bé com es veurà. Estic provant una perspectiva que no havia provat mai i així tinc una branqueta de pi, que no sé què fa així, perquè jo sí no tinc pins. La deguera portar per algun experiment, suposo. Es veu, sí, no? Vaig a provar així de pelar-la, així va tot disparat a la càmera. I fer com una mena de superfície plana o taulonet. A veure, que el mànec sigui redó te lleva control, un poc de control. Però vaja, això seria fàcilment solventable si el ficarem per baix un mànec més quadrat. Llavors dir que hi ha picoletes antigues i no antigues que l'ull el tenen quadrat. Sabeu que el hàndicap que té això és que és molt curtet a la superfície, però encara així, com amb la destral finesa que vam provar, aquella Vilnes, se pot fer, se pot fer. Veu? No és el problema més gran. Fins i tot esquadrant-la, a veure. Ahí està Xintea. És bastant bona destral. Bastant bona destral. Veu quin angle més recte hem fet ahir? Sí? A l'esmola-la, esta bellota, almenys, veu que ahí està la part que fica bellota. A l'esmola-la m'he donat compte que està tratat tèrmicament, almenys esta part, la de la destral. I aguanta molt, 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 no sé si veu ahí les partícules d'ungla que me cauen, el tall. Per tant, com a destral, bona. Més al bast. És que penseu això, que són 350 grams concentrats ahí en 3 centímetres i mig. L'hem destrossat. Vaig a provar, no sé si ho veu, desclaro ahí, a veure. Sí, no? I té el mànec curt, mànec curtet. Bastons emplomats. Els faríem també, els faríem. Els faríem i els estem fent. Sí? Una punta. És molt fineta.
perquè no tenim més martell, així, per a poder clavar, amb allò de pla. Sí. De pla bé de tot. Opa. Ei, no està tan malament, no està tan malament. M'ha agradat, m'ha agradat. Ja vos dic, per a treballar un poc fer taulons, a veure si més la part més baixa se veu. Gens malament. De fet, és una verdadera destral. Verdadera destral. És acostumar-se, però la veritat sigui dita, i com aguanta el tall, com aguanta el tall. Ja veu? Però es comença un foc. Si mos ho faríem, o fins i tot treballets de detall. Bona destral. I quan te canses, la lleves, li fiques les beines, ho emboliques en un drap i pràcticament te cap a la butxaca. Pràcticament. No l'havíeu vista mai com a ferramenta de bushcraft, veritat? Doncs això sols la meitat. De vegades, no és el cas, perquè ara mateix he picat la herba, així al camp, i no ho encontrarem, però hi ha plantes que a vegades baix tenen un bulb, cebes salvatges o alls salvatges, que val la pena tindre alguna ferramenta d'escarbar, un bastó esmolat el que sigui, per a poder fer un clot entorn. Però anem a fer un experiment. Imagineu, esta planteta d'ací, és una xicoia, me penso. Anem a fer-li un clotet en volta, a veure si la podem traure amb arrels. Estic amb una mà sostenint el mòbil. Escolteu el soroll, no? El soroll és perquè, així, tot el que tenim és pedra. Terra, com en el vídeo de la pala, no n'hi ha. Per tant, va patir molt, eixa aixaeta. I encara així està prou bé. Jo l'he gastada anys. Anys. Sempre la podeu tornar a esmolar un poc, si faré falta. També, si estaré templada, que no ho sé, igual sí, la podeu gastar com un aixol. Vull dir, podeu tindre destral i aixol en la mateixa ferramenta i funcionaria, com això, la curvatura és bona. Però prefereix tindre-la per a la terra. Veu, és que és pedra pura. Estem usant-lo de pic, més que d'aixada. I ja l'hem treta. De la xicoia, per cert, és que ara no la veig en flor i no ho tinc molt clar, però penso que és una xicoia, una xicoria en castellà. L'arrel se torre i se fa una mena de cafè. Allò que quan la guerra xicoria, que diuen, una mena de cafè. Per tant, ja ho veu? Quina ferramenta més versàtil. I vaja, si volguérem continuar fent clot, jo m'imagino, clar, com a pala, poca capacitat de treure material, però al final va extraent. Per això els legionaris adoraven aquesta ferramenta. No veu la profunditat? La podem medir en el mànec. Per ahí. En un momentet, en tota una superfície de, ja veu, pedres més que terra. L'ideal seria, quan se use com a aixadella, això cobrir-ho. A no ser que vulgueu tindre una destral poc esmolada per a tallar arrels. És a dir, estaries traient un arbret i per tallar les arrels. Clac, clac, clac. Que per això s'agasten també les aixades en agricultura. Sí que era una xicoia, perquè mireu, així n'hi ha, que no s'ha tocat. Veu aquestes flors blavetes? Una xicoia. Per això hem vist aquesta arrel com una safranòria que se pot usar per a fer una mena de cafè. Està tot preciós. El mal és que fa molta calor, veu? Les flors de les romigueres, dels esbarzers. Fins i tot penso que si tinc algun raïm, ja us ho mostraré quan estiguen madurs, si no s'ho mengen els teixons o els senglars, però penso que està prou alt. Alguns raïms. Doncs això és un vídeo curtet. Volia que coneguereu aquesta ferramenta, que segurament la coneixeu i ne teniu tots, i la infravaloràveu, perquè normalment està feta a pols. La destral no és una destral, no talla, però en aquest cas, veu? I per a podar la vinya també me serviria. Ja vos dic, això són 3 centímetres i mig,
no arriba a 4 de tall. I és una mini picoleta. N'hi ha de molt més grans. Per això que us recomano experimentar i provar coses, perquè la gent a vegades, per no pensar, diu, no, és que la picoleta és una ferramenta de paletes, d'obrers, és una cosa que no... Destral fantàstica, almenys esta bellota, que està templada, està temperada, això us ho puc prometre, i és acer, i l'aixada per vegades que l'he gastada, i avui mateixa, que ho heu vist, que han picat roca, ara vos mostro el perfil, a veure, hi ha un pàmpol, està fantàstica, no la menyspreu, val? Jo ja vos dic, l'he portada en la motxilla molt de temps perquè cap molt fàcilment, i més si és esta versió, ara me trencaré el genoll, ai, no, a veure si puc llevar la cinterra. Esta versió desmuntable, i tenim una ferramenta per a sempre, multiusos de veritat, que no és tan impressionant com una destral, a tots ens agraden les destrals, però la veritat que és una meravella. Una abraçada i vaig a gravar-vos ara mateix un altre vídeo, va, que avui estic inspirat. Adeu.